Doncs. Falten 10 segons. Autostar. Sortida d'Andrés, cotxe ja llançat d'aquesta carrera, primera posició, posterior olímpica, acompanyada... Atenció, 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 dos supernova, atenció, atenció, cíntima, OBR. Transcurrits el primer metre d'aquesta carrera, pos 4, truc de 4, olímpica, primera i segona, tercera per número 10, Bambu i BG, quarta per número 11, traia d'Estefí, quinta per número 6, tornada a estar. Transcurrits el primer metre de carrera, número 4, de truc de 4, seu exterior avança, número 10, Bambu i BG. Passa en primera posició, número 4, truc de codeu, van 8 BG per l'exterior que avança. Tercera posició per l'exterior olímpica, quarta posició per número 11, otra vez d'Estefí. Quinta per 12, i Ventura, 6, tornada a estar. Primera posició, 4, truc de codeu, acompanyat d'exterior olímpica. Tercera posició per número 10, van 8 BG. Quarta per 11, otra vez d'Estefí. Quinta posició per número 12, i Ventura, 6, tornada a estar. 8, Tina Hart. Ja reneix per l'exterior, si avances el número 9 ho farà més. Primera posició per número 4, tot de cos, segona per l'exterior olímpica, tercera per número 10, Bambu i BG, quarta posició ara avançat per l'exterior de la pista, número 9 ho farà més, que dues de reneix en el 12 i Ventura, i són de treballar d'Estefé. Falta de dues voltes per a la vinya d'arribada. Primera posició, número 4, tot de cos, 9 ho farà més. Tercera posició, número 10, Bambu i BG, número 3, olímpica. La darrera llena és número 11, treballa d'Estefí, és el 12 i Ventura. Pas exterior de la pista, ara avança el número 7, unit de font, quan falten 1.000 metres per la línia de meta. 4, truc de cana, ho fan a més. 7, unit de font, primera, segona i tercera. Quarta posició per número 3 olímpica, quinta, atenció, atenció, el número 9 ho farà més. Dins en primera posició, quan farà falta una volta per la línia de meta, 4, una, truc de cor, acompanyat del número 7, únic de font, tercera posició per número 3 olímpica, quarta per 10, van 8 BG, 11, treball d'Estefí, 12 i Ventura, dins de la volta. Primera posició número 4, truc de cor, segona posició número 7, unit de font, tercera posició número 3, olímpica, 10, van 8, BG en quarta, 11, treballa d'Estefí en quinta, 12, i Ventura. Dins de l'altre avantatge, pas 4, truc de cor, darrere ja avançat el número 10, van 8, BG per l'exterior, 3, olímpica per la corda, més retassat que 7, unit de font, darrere ja avança 12, i Ventura, punt d'entrada dins de la recta, en solitari, és 4, truc de cor, la segona posició per número 3, olímpica. La tercera posició per 12 i Ventura per l'exterior de la pista. Dins de la recta, la victòria 4 per 4, truc de cor. La segona posició per número 3, olímpica. La tercera posició per número 10, van 8, la tercera posició per número 10, van 8, BG, 7, unit de font.